Gerard Estabanell continuarà al Club Bàsquet Tarragona la temporada vinent. Serà la segona consecutiva de l'escorta, que el curs passat va acabar-la cedit a l'ADT Torreforta i on va sumar la seva primera experiència sènior a la categoria. Ha estat important dins la rotació de Berni Álvarez, amb qui ha sumat 14 minuts de mitjana per partit. Es tracta de la primera renovació confirmada a la plantilla d'un CBT que fins ara tan sols havia detallat que Berni Álvarez no es mourà de la banqueta. La intenció del tècnic és mantenir tots els joves de la casa i bona part dels puntals veterans que han portat l'equip a la final prèvia per pujar a l'Alep Plata.